I la pandèmia ha obligat molts ajuntaments a incrementar el treball policial perquè es complisquen les mesures de seguretat. Això es nota en la factura. Enguany, ajuntaments com ara el de Peníscola han incrementat en 300.000 euros la inversió en aquesta àrea. Un any de pandèmia i un any de vigilància extra per als ajuntaments, responsables de fer complir les mesures de seguretat. Dia sí, dia no, realitzar controls, cierres perimetrales i el que vas marcant la Generalitat. S'han multiplicat els controls en carreteres i urbanitzacions per a evitar la temptació dels que intenten disfrutar de la seva segona residència. Els drons han limitat els aforaments a les platges i noves patrulles han informat de les normes. Tienen que respetar la distancia de seguridad. Un reforç en seguretat que es nota en la butxaca dels ajuntaments. A Peníscola, 100.000 euros només en hores extres. Son muchas más normas que es muy difícil controlarlas y al final eso exige más recursos. Enguany, Peníscola incrementarà en 300.000 euros la partida en seguretat. Més millors per a que puguen ser més rentables encara els seus serveis. Es lo ideal, vamos, o sea, deberían hacerlo todos. Més operatius al carrer, nous drons, EPIs i més material per als agents o un sistema de videovigilància. Con la captación de matrículas, saber si son de dentro de la comunidad o de fuera. Tenim que pagar, pues ho paguem entre tots, ja van, però que mos vigilen tots. Els agents han incrementat en prop de 10.000 els seus serveis des de l'inici de la pandèmia.